In 2024, there was a parella de centrals which was making history. 1 year later, marxa l'Íñigo i ens quedem liadíssims amb el joc aeri. Ara l'Íñigo ha marxat i un greu problema neix aquí. Quico hi juga de central al costat del Covarsí. L'Araujo no em va bé, Christensen sempre es trenca algun dit. L'Eric ja ho va intentar, però jo només confio en Pau Covarsí. Quin percal tenim, Covarsí. L'únic que val és Covarsí. Dents de ratolí, Covarsí. I a la CL un 5. Avui veurem qui es posa al costat de Covarsí, qui val, qui no val. Serà... És que ens hem quedat tots molt orfes d'Íñigo Martínez. Torna, si us plau.